Tornem al nostre futur local després d'un mes d'obres. Per als que no ens conegueu, som La Mecedora, amants de la cultura de poble, del comboi i, sobretot, de l'esmorzar. Després de que la Dana ens obligara a tancar i a reconstruir-nos, la família del Roig Arena ens va obrir les seues portes i ens convida a formar part d'aquest megaprojecte. L'altre dia, quasi 2 mesos després de l'última visita, tornaren per a veure tots els avanços que s'han fet. Soles des de fora ja es podien contemplar. Javi, ¿qué te vale primeras impresiones? No, me parece enorme, muy más grande de lo que pensaba. Una locura, tío. Una vegada ja poguérem entrar dins, anàrem directes a veure el que serà el nostre local. Este es el piset, Xavi. Ja començàvem a veure com anava a ser tot, com volíem muntar-ho per a repartir comboi a saco. I ja, per rematar la visita, ens van convidar a veure el bowl del Roig Arena. Vos podríem dir què ens va aparèixer, però millor que vegeu les reaccions per vosaltres mateix. Imagina, estás pillando un Joselillo y ya... Claro. Esa es la eixida. Pero ahí ya dices, o sea, que estén pegados. La veritat que després d'aquesta visita encara tenim més ganes, si cabe, d'obrir el Roig Arena. Estigueu atents perquè vos anem a contar tot el procés fins al gran dia. Ens vegem!